mascleta. I a punt de començar ja la mascleta, Laura Carmen, de donar l'ordre a Jorge i José Cavaller de la pirotècnica Germans Cavaller d'Almenara perquè comença la mascleta d'este dissabte, d'este dia 12. I han fet un gran treball perquè han començat a muntar la mascleta a les 8. Encara estava ploguent a les 8 del matí i fa un moment que han finalitzat esta mascleta que segur que serà una gran mascleta. Gent per tota la plaça i ja comença el compte darrere. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta.
Molt bona esta gran mascletà d'hermanos Cavaller, de José i de Jorge, que han volgut dedicar al seu operari que està malalt, Enrique Escrivà. Ara, després, vostè tindrà l'oportunitat de votar la millor mascletà i donar l'enhorabona a les falles de Cuba Literata Zorín, Sueca Literata Zorín, perquè per primera vegada, primer premi exequo de carrers il·luminats. Ahí estan abraçant-se els germans, els operaris de Germans Cavaller d'Almenara, que